Hola, molt bona esprada. Nostra Senyora de la Pietat i Sant Sepulcre són les dues germandats que avui ens acompanyen en aquest programa, amb el qual continuem fent aquesta atenció especial a totes i cadascuna de les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Dijous Sant, Divendres Sant, ja estan ahí al caure el diumenge de Pasqua. Ja saben que són moments puntuals i ahir estarem en directe, per exemple, dijous Sant, estarem oferint-los aquest moment de les últimes mirades que es va estrenar l'any passat i, la veritat, volem tornar, però no només el moment de les últimes mirades, sinó que també podrem veure, perquè es mostrarem aquests moments d'encontres o per on va transcorrent alguna processó que estigui en la zona del centre de Gandia. Divendres Sant, en directe, així entre el Safor, la solemne processó del Sant Soterrament. Dissabte pel matí també tornarem a estar en directe amb la Visitatio Sepulcri des de la Col·legiata i el diumenge pel matí no podien faltar a aquesta cita també en directe amb el gloriós encontre. Ja hem tingut experiències en directes a moments puntuals com és la tamborrada, el pregó, la processó de palmes i rams i seguirem. Recorden que des de dimecres passat estan a la venda les cadires per a disfrutar de la processó del Sant Soterrament de Divendres Sant. Durant tota aquesta setmana, fins al dijous Sant, la caseta on es venden les entrades, que està al passeig a l'altura de la Casa de Cultura, està oberta de 5 de la vesprada a 8 i mitja de la nit. El preu, les cadires de 8 euros, carrer Sant Francesc de Borja fins al carrer Raussell i 6 euros en la resta del recorregut de la solemne processó, que podran veure en directe, així entre el Safor. Anem amb la primera parada, ja tots ja ho hem dit, amb la Nostra Senyora de la Pietat. Ens acompanya, hem d'excusar que no ha pogut, per qüestions d'agenda, no ha pogut estar amb nosaltres Salvador Gregori, que és el germà major, però la germandat l'ha deixat en bones mans. Hi ha una bona representació amb nosaltres. Visit germà major, Alfredo Ibáñez. Alfredo, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I com no podia faltar, la germana major, José Cabrera. José, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, preparats, ganes de que arribi la Setmana Santa de Gandia. La cosa ja està ahí, està al caure. Hi ha molta gana, suposo. Superpreparats, hi ha moltes ganes, perquè pot ser la primera que ja anem tota la normalitat des de la pandèmia. I pareix que la gent tingui moltes ganes d'eixir si el temps ens acompanya. Sí, de més segur que és així. I els visitants i turistes ompliran els carrers de Gandia. Ojalà. Així és. Ojalà que tinguem moltes i que la gent pugui disfrutar. Així és. José, cambrera, eres una de les que els mitjans de comunicació i la premsa hem etiquetat com a cambrera de la pandèmia i de tanta pandèmia. Sí, que és de veres. Perquè va arribar la pandèmia, tu acabes de ser nomenada, i ese 2021 ho va paralitzar tot. Sí. L'any passat ja el vas estrenar. Ja, l'any passat sí, va ser el primer any que em vaig estrenar com a cambrera oficial de la Pietat. I ganes que arribi també, suposo, aquests dies, no? Arrenqueu vosaltres el dijous Sant, no? El dijous Sant és la... Vam arrencar la setmana passada Divendres de Dolors. Sí, té raó, sí, Divendres de Dolors ja vareu fer... Vam fer la Dolors de Verge dins la parròquia de Crist Rei i després fem la processó des de la parròquia fins al museu i guardem l'imatge fins al dijous. Fins al dijous, que hi ha el dijous a les 9:15 de la nit. 9:15, exacte, des de la mateixa porta de l'Escolatia fins a la parròquia de Crist Rei, on entre les 10:15 aproximadament fem un encreuament en el Crist de la Bona Mort. Ho recomano a la gent, que és un acte molt... És guapet. Molt guapet. És curtíssim, és curtíssim. Però molt intens. Molt intens, sí. Però molt intens perquè és... Nosaltres acabem el nostre recorregut i ja el Crist de la Bona Mort, de la parròquia, ja l'han tret fora i estan formats
i és emocionant, sí, perquè ells li toquen a la nostra imatge i no, la nostra imatge li toca al Crist. Sí. I després se reuneixen les dues imatges. És fantàstic. Bueno. Són 5 minutets. No, però que t'erisen la pell. I sobre quina hora comentat que està previst? 10 i quart que venim a acabar, aproximadament. Si no tenim ningú imprevist en la professor, 10 i quart aproximadament ja arribem. Així tenim un moment... Bueno, per cert, tal vegada siga este moment, perquè he dit jo al principi que dijous sant estarem ahí en directe, no només en les últimes mirades, completarem aquesta connexió de retransmissió en directe amb alguns moments que es donen en la zona on estareu vosaltres. Entonces, pot ser que aquest moment entre dins de l'horari i això seria un bon exemple, Alfredo, de la importància de mantenir un bon ritme per allò de que si hi ha un trobament ha d'estar tot molt, molt ben calculat, no? A l'hora d'anar fent el ritme. Efectivament, sí, efectivament. Primer vos recomano l'acte, perquè si no se ho podreu. Sí. És molt bonic veure l'interior. La imatge, ella soles, tots formats, la banda de tambors, sí, ja l'altra banda del Crist ja formaven els seus tambors, l'alcen un poquet en més la imatge i veure-los, mira. Sí, s'aborrona per comentant-ho. És el meu motiu, sí. Però clar, per això és fonamental, sabem que són minutets, a tal hora està però molt bonicos, molt bonicos. De vegades pareix no una autopista, però quasi, perquè hem de apretar el ritme, perquè clar, depenem, o sigui, el que és la bona mort, i també una hora que els cofrares estan esperant-se, i encara que siga un acte d'encreuament, no podem fer tard, ni a una hora que seguir, i les persones han d'eixir a la seva hora. Clar, així és. També content que hi ha xiquets que eixen també a la processó, clar, se fan les 10:30 a la nit, o passades, i no, hi ha que arribar a l'hora. Així llavors, és. De vegades vas pel carrer Major, arriba o no arriba, accelerem una miqueta, parem. Ara no pots accelerar el carrer Major ni el passeig. Accelerem, quan arribem a Sant Francesc de Borja, segons tant de gent i no d'octubre. Poseu la quinta marxa o ja relaxeu, sí, depenent. Vigilant que la greu no s'enganxi per cap d'allò. Això també és una qüestió important, sembla, perquè no seria, no dic que vagi a passar res, però més d'una ocasió, en alguna que altra germana t'ha hagut un problema de que o bé no s'ha calculat, no s'ha tingut en compte els cables de llum que travessen els carrers. Això és el que més pot fer mal a les imatges. Molt. I estem parlant d'obres d'art. De fet, una vegada se nos va enganxar, no en la mateixa professó, però quan anàvem a la professó. En el carrer Colón, ens van enganxar, va trencar la creu, la base, se va esguellar la fusta, i vam haver de reparar, i en el mateix moment la vam arribar, la vam tapar en flors, i vam eixir sense la creu i sense el sudari, però vam poder eixir. Així és. Bueno, vosaltres ja, divendres sant, per suposat, esteu ahí, no?, en el Sant Soterrament, que estarem també retransmitint-la en directe. També és una processó molt, molt esperada i cada vegada, ho comentem sempre, mira les imatges, com sol passar en aquests actes tan multitudinaris, sembla que és impossible que pugui haver més gent i ja enrere any suposo que vosaltres sou conscients. Jo l'any passat vaig veure molta gent. Sí. No sé si m'enganya o no, però l'any passat vaig veure molta gent. Hi havia molta gent. Perquè no, normalment quan arribes al Prado, ahí Mesquita del Raval, però es comença a flaquejar, però l'any passat jo vaig veure molta gent. En sobretot en el que és la línia de la Vila Nova, la recta de Borja, ahí és fantàstic. Com si estiguin concentrats tots ahí. I un moment també molt especial, no, José, com a cambrera, és el Sant Soterrament, perquè és solemnitat en majúscules. És solemnitat, és emoció de viure la Setmana Santa, de que tu estàs com a camarera i eres la representació de lo que és el paso en general. I és molt emocionant. També és cert que eres un centre d'atenció. Igual que la imatge té la seva part, però estar darrere de la imatge és algo inexplicable. Clar, perquè de fet la raó de ser d'una cambrera és el manteniment i el cuidado de la imatge, no? Sí. Esa és l'essència. I és la càrrega de responsabilitat que te dona la hermandat a tu, que sigues conscient de que eres la representació global de tots. Així és.
responsabilitat, però molta, molta il·lusió. Bueno, i després arriba el Gloriós Encontre, que ja té un altre tarannà diferent, a la, diferent. Al Sant Soterrament, però també molt esperant. També no? Molt esperant, clar. I ahir esteu. Claro, ahir és el dia que solten els caramelos. Caramels. Sí. I sobretot els xiquets, que s'han quedat curts quasi sempre el divendres, però si ho tenen la mà sempre en casa, i es refan per al domingue. Bueno, pues, posem... bueno, no, per cert, hem de dir sempre, hi haurà en l'estandard, aquells que estiguin veient el vostre processó, veurem un homenatge, sí, a persones que ja no estan entre nosaltres. Veurem un, no?, homenatge, perquè malauradament hem tingut dos difunts en seu bany, sí, que era un dels fundadors, don Leandro Sant Andreu, i el nostre vicermano, José Ismael Seguí. Entonces, observaran l'estandarte un llaç negre, i sí, en els farols que porten els confrares portaran un llaç verd en record de José Ismael Seguí. A més, veuran dos colors més, que serà un morat, que és el que fa el llaç de professor, i un més fosc, un morat més fosc, lila, que és el que portava José Ismael, que traurem el que és el bàcul en la seqüència. Que ho portaran els seus, sí, fills. Portaran els seus fills. Però bueno, la vida té la cara i la creu. Té. Estem parlant d'esta part i després heu tingut tres naixements. Esperem que siguin tres confraries nous. Així és, de ben segur que serà així. Pues moltíssimes gràcies, Alfredo i José, per acompanyar-nos un any més i a viure amb total normalitat al 100% esta Setmana Santa, sempre molta passió, i recordant que si en algun moment d'aquests més massius no poden anar la gent, estarem ahí en directe en Telesapor. A disfrutar-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Posem nosaltres el punt i seguit, perquè deixem esta germandat i es anem ara al Sant Sepulcre. Seguim en este test de magazine parlant de Setmana Santa de Gandia i anem a centrar-nos ara en el que queda de programa amb la germandat del Sant Sepulcre, perquè, per exemple, ahir, diumenge de Rams, va ser un dia important per a la germandat, però queden molts moments per a viure i anem a repassar-los a les persones que m'acompanyen. Ja saben, germà major de la germandat, Ernest Messalles. Molt bona vesprada, Ernest. Bona vesprada. I has vingut a acompanyar, com és habitual, la cambrera Sara Agudo. Sara, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, gràcies per venir. És un plaer tornar a veure-nos. Un any passa rapidet. Sempre es veiem per Setmana Santa, però passa molt ràpid i es donen compte quan arriben aquests moments. Comentava jo que ahir, diumenge Rams, va ser un dia especial per a vosaltres, no?, per a la germandat. Sí, el diumenge Rams és el dia de la festa de la germandat, on fem la nostra particular processó de palmes a les 8:30 del matí. Matiners. Sí, sí, és de les primeres que es va recuperar després de la Guerra Civil, la del Sant Sepulcre de les 8:30. I ahir també donem la benvinguda als nous germans, reconeguem aquells que porten 25 anys de manera interrompida en la germandat i 50 anys. Dius nous germans, són més de 30, no? Sí, en guany tenim 33 altes. 33 altes. Sí, és un orgull per a nosaltres. Sí. L'edat de Cristo, això pot ser significatiu? Sí. Això vol dir alguna cosa? Vol dir. O sigui, que continua creixent la família del Sant Sepulcre. Sí. Esteu en un bon estat de salut, podríem dir, no? Sí, sí, sí. Ara mateix estem en la cresta de la ola i hem d'aprofitar-ho per a creixer. Perquè tenen en compte que la nostra germandat es nutreix de moltes coses, l'agrupació musical, els portaors, portadores, entonces n'hi ha molts palos que tocar i per, sí, això necessitem molta gent i estem més que contents. Alguna cosa estarem fent bé si tenim tantes altes. I sobretot després de, perquè recordem aquest aniversari, no?, que esteu encara celebrant, després de tants anys, alguna cosa estareu fent bé d'aquest aniversari, no?, que anem a recordar-ho. Sí, encara estem celebrant-lo, sí, encara estem de celebració, i bueno, lo més pròxim és la processó extraordinària del 29 d'abril, però bueno, ja ens cridaràs i xerrarem més ratet sobre... Largo, sí, y tendido. Sobre 29 d'abril. Però abans de que arribi aquest moment, hi ha molt per a viure. Hem recordat el que va passar el diumenge de Rams. Anem al dimecres sant, que ahí teniu el pas de la Verge de l'Esperança en la Resurrecció. Crec que és a partir de les 10 de la nit, no? Sí, sí, és a les 10 de la nit, i sim des de l'Església del Beato. I res, el recorregut és curtet, es dona caramels, i sí que es donen caramels. I fem un encontre amb el Nazareno en el cruce entre el Paseo i Sant Francesc de Borja. Vilanova, Passeig, ahí feu l'encontre i després continueu. Continuem hasta el Beato. Hasta el Beato. Sí. A partir de les 10 de la nit, dimecres sant, teniu també més moments especials per a la germandat i ahir ens anem ja, és la matinada, no?, del dijous al divendres sant. Ahir què passa? Processó penitencial, que nosaltres volem anomenar processó de difunts,
que el que intenta es pues, simbolizar el momento en el que el cos de Jesús es trasladat de la creu al sepulcre. Ah. És una processó que on participen elements com el foc i pels carrers del centre històric, molt curteta, una horeta, comença a les 12:30 de la nit i ja el dic, és una processó molt sentida, molt de silenci, apaguen les llums perquè nosaltres passem, sí. Portem el cos nu d'un Cristo mort i és, per a nosaltres és molt sentida. L'any passat va estar molt bé, van tenir molta afluència, esperem que sigui igual, sabem que l'hora és la que és, però té que ser divendres, no pot ser dijous, per això són les 12:30 de la nit. Clar. I bueno, esperem que l'any que ve, vam veure que va tindre prou acceptació l'any passat i esperem i desitgem que sigui una processó que any rere any... Jo crec que sí, que es torna a repetir, perquè la veritat és que l'ambient no, que es crea, a més a foscos de les llums apagades, només amb la llum vostra, és... Suposa que això aborrona, no? És espectacular. Sí, és un moment també de reflexió sí. Per a ho mateixa. Sí. Va ser molt emocionant. L'any passat s'estrenava i dius que va donar bon... Va quedar satisfets. Van quedar molt sí. Satisfets. A més de la representació en si, el nostre conseller va fer una oració comunitària, que la fem a la plaça dels Apòstols, i que és realment sentida, és una processó sentida. I la oració neta està molt bé. Perquè ell l'escriu any rere any i parla de novetats, parla de coses actuals i a nosaltres ens va agradar molt. I ja el dic, és una processó, al ser d'una horeta, és aproximadament una hora, ni tan siquiera arriba a una hora. Ah. És xula, és xula, no es fa pesar, està molt bé. Has dit a les 12:30 de la nit, per a aquelles persones que ostres, l'any passat m'ho vas perdre, que puguen estar vivint-ho no, amb vosaltres a partir de les 12:30 i siu des de l'església de Sant Roc, veritat? Sí, i siu. Jo recomano que vinguin. En el passió no voleu cap foto, ho dic perquè qui vulgui veure que s'acosti que ho vinga, que ho vega en... És l'única manera de poder, sí, poder veure. Ser testics. Sí, bueno, sí. En la revista de la Germandat també hi ha alguna. Ah, sí, que heu fet una, publicat una sempre. Revista, anem a recordar-ho, sí. Que també pues, ahí parleu de lo vostre, no? De lo que dona sentit a la Germandat del Sant Sepulcre. Sí, i la revista des del 1990 està fent-se i ahí es recullen diverses fotos que per a nosaltres són molt importants i ahí podem veure. Però jo sempre recomano el viure el moment. Claro. Jo sóc dels que pensa que la Setmana Santa cal fugir de recorreguts o afluències on hi ha molta gent. Això del recorregut oficial. Jo, per exemple, quan vaig a Sevilla o vaig a Màlaga, intento fugir de la carrera i tal. Intento veure l'entrada, l'eixida de les processons. Això és el que realment toca un poc el coret i és on es creen aixes coretes, aixes històries xicotetes. Així és, així és. Bueno, estem en Divendres Sant, que és un dia especial també per a vosaltres, no? Per el que representa en la història de la vida, mort i resurrecció de Crist, el que representa el Sant Sepulcre, el Divendres Sant és un moment puntual. I aquest dia, a les 5 de la vesprada, crec que és a les 5, no? Teniu també un moment especial. Estic mirant-ho perquè està tot ben detallat en la guia processional. A les 5, a l'església del Beato, feu la custòdia del Sant Sepulcre. Comenteu. Sí, moment. Pues, bueno, és un altre dels moments més emocionants on tens uns moments de reflexió i davant del sepulcre. Ah. Jo també convido la gent que vinga a veure-ho i que participe. I ahir esteu fent la custòdia fins a arribar el moment ja del sí, està de la solemne processó del Sant Soterrament. Nosaltres pensem que la processó de Divendres Sant li podem posar el nom que vulguem, però és la processó del Sant Soterrament, aleshores és el dia del sepulcre, no? Això ho vinc a dir perquè nosaltres tenim el dia molt, molt completet, a les 5 de la vesprà comença la custòdia aixa que estem parlant, també els membres de la Guàrdia Civil, que ja sabeu que sí. Custodien la imatge. Nosaltres el que fem és baixar-la a l'altura dels ulls i manar silenci des de l'església per a tot aquell que vulgui sentar-se davant d'ella, agenollar-se, estar un moment en silenci davant d'ella. Després d'eixa custòdia, d'eixos moments de custòdia, dic, vull agrair també als membres de la Guàrdia Civil, de la Companyia de Gandia, que venen i participen d'ella. A les 7 de les plaça està l'acte de meditació davant del sepulcre, el mateix, són 45 minuts, i és un moment íntim de la Germandat. De fet, la Setmana Santa sé que està en marxa, sé que la processó general està en marxa, i és un moment íntim de la Germandat que vol viure en silenci, i on el nostre conciliari ens diu unes lectures i ens prepara per a el que després serà la gran processó de Divendres Sant, l'eixida del sepulcre, que ja, per dir-ho d'alguna manera, arramblen tot, no? Sí. Posa les coses al seu lloc i és com traure l'as de la baralla que parlem abans, sí, no? Sí. S'ha acabat, és el sepulcre, i a partir d'ahir... Bueno, la veritat és que nosaltres, quan estem fent el directe entre Safor del Sant Soterrament, estem en el carreronet que va des de Sant Francesc de Borja al que és darrere, que esteu vosaltres... Sí, no recordo, ara està la Casa del Pintor, perquè vos aclarim tots, no? Que ho coneixem.
i estem ahir el set retransmitint-ho i veiem el moment. Tenim a un costat a l'esquerra, tenim que va cap al passeig, el sas soterrament, i som testells del moment que traeu al, al Crist i aneu cap a l'inici de la processó. Això de Divendres Sant, clar, parlem de la imatge, de l'exeomo, la imagineria rica, no?, en el Sant Sepulcre, però també música. De fet, teniu algunes marxes, que va haver un concert que es va celebrar, el tradicional concert de l'agrupació, que vau tindre allí algun estreno, no? Sí, el concert de l'agrupació va ser el dijous passat i enguany van dividir l'agrupació, molt de trellat, no?, el director musical, van dividir el concert en tres fases. La primera va ser als titulars o a les imatges que processonen en la Setmana Santa Gandiense, que estaven dins del temple, i van tindre un guinyo a tant a la Verge de l'Esperança del Sepulcre i a Nuestro Padre Jesús Nazareno, sí, que també està des de la Iglesia on toquen. La segona part va ser les marxes pròpies de la Germandat i la tercera part la van destinar a les estrenes que durant aquesta Setmana Santa escoltareu pels carrers de Gandia, tot aquell que tropece en la nostra agrupació musical. Fantàstica. Acabes de dir la paraula, això és el que dona gust, no?, d'anar per els carrers de Gandia i tropeçar amb aquests actes processionals, que la veritat és que ja va tenir la seva idiosincràsia en la ciutat de Gandia. Per anar a rematar ja esta xerraeta, bueno, cambrera des del 2020, el moment de la pandèmia, esta podríem dir que l'any passat ja va ser... No sé si tinc normal del tot la Setmana Santa, però està sí. Està sí, està sí. I suposo que tu ganes de que arribin aquests moments, no? Bueno, jo tinc ganes des del primer moment, encara que no ho vam viure com tocava. Però un guany, sí, més ganes encara. Perquè crec que ja va ser la normal. Sí, al 100%. Al 100%. Total, normalitat. Total. I el temps que damunt ens va acompanyar, no podem demanar res, no? Exacte, no. Teniu alguna, no res més. Algun moment de dir, pues, anem a fer, no sé, demaneu a algú que no ploga, no ni algun truquet o alguna cosa. No hem portat els ous a Santa Clara. No, normalment però... els ous a Santa Clara, però no els endut. No. Això vol dir que no plourà. Però la nostra Verge i el Sepulcre ens ajudarà, segur. De ben segur. Bueno, i Ernest, germà major, des de fa 6 anys, te queden dos, m'han dit. El queda un any com a germà major. Un any d'aguantar-me el queda. Esta Setmana Santa... La Setmana Santa del pròxim any encara estarà 75 com a germà major. Sí, acabaré, només acabé Setmana Santa, acabaré. Bueno, això voldrà dir que seran 8 anys, sí, no? Hauràs fet 8 anys. Hauran sigut 8 anys i Déu vol, sí. No és el, perquè també Glòria de la Santa Faix ha anunciat que també en 8 anys deixarà ja el càrrec de germà major. És una mitja de dir, bueno, en 8 anyets... No, ja... és estatutari. L'arquebisbat mana 8 anys i els 8 anys... Però, Dani, això crema més que la moto un hippie, eh? La Setmana Santa depèn també de germandats, però la nostra saps que la viu de manera intensa i durant tot l'any. 8 anys ahir, ne porta 6, però pense que 8 anys són suficients. I després n'hi ha que parar, descansar, reflexionar i, si més no, tornar quan un hagi descansat. I sí, de moment tornar al relleu, no? Que vinguin altres persones. Clar, és que damunt has pillat una pandèmia, has pillat un aniversari, un no parar. No, si a mi deixaren jo seguiria un parell d'anys més per el tema de la pandèmia i tal, però no, també pense que és moment de parar un poquet i jo què sé, tinc altres projectes i jo estic il·lusionat en el que passarà després, però jo sí que deixaré, ja no de ser germà major, no estaré ni en la següent directiva, ja t'ho puc adelantar. Ah, poses en la segona o tercera fila. No, jo en la germandat seré un germà més i si em deixen, si m'han portat bé, a mi m'agradaria ser portador del Sepulcre. Bueno, pues d'això parlaré. De moment queden dues setmanes antes per davant, per a, com a tal, com a germà major, i seguirem disfrutant-ho. Vosaltres treballant i vosaltres així contant-ho. Pues no res, sense esgotar el temps. Moltíssimes gràcies, un any més, Ernest, ara per acompanyar-nos i a disfrutar, bona cosa, de la Setmana Santa de Gandia. I ens veiem en qualsevol raconet de la ciutat de Gandia, que està repleta de moments especials. Correcte. Moltes gràcies. Sí, sí. Moltes gràcies a vosaltres. Fins una pròxima. Posem ja el punt i final, ho fem amb el Sant Sepulcre, ja hem vist, aquest aniversari que continua celebrant i ja pues, va de cap a la Setmana Santa, aquests dies especials. Ja n'has viscut uns quants, però encara queden. Posem ja el punt i final. Gràcies per acompanyar-nos i demà estem així puntuals a la cita per a seguir parlant, perquè recorden, fins al pròxim dijous estarem parlant de la Setmana Santa, moments especials, i dijous acabarem amb Junta Major, el regidor delegat de la Setmana Santa en l'Ajuntament de Gandia, però encara ens queden germandats per a rebre així en aquest raconet del test de magazine, així a l'Hotel RH Bairen. Gràcies per estar ahí, els esperem.